Tal com és, diguéssim que manté la sostenibilitat del terra. Nosaltres, quan practiques un cultiu ecològic, el que has de fer és nutrir la terra, no la planta ja creixerà bona i sana, i a partir d'aquí saber què ens estem menjant. Si ens estem menjant restos de pesticides, si ens estem menjant restos de mata-herbes, en fi. L'alimentació ecològica en aquests moments està en auge, com us diu, no? Tothom està interessat, no solament en plan verdures i cereals, sinó que també ja es comença a treballar tot el que és el tema de carns, el tema de, per exemple, vins i caves, el tema de formatges, i hi ha tota una sèrie de coses. Les botigues venem productes ecològics i la gent moltes vegades confon el producte ecològic amb tofu, amb seitan, amb no sé què i tal. Sí, està molt bé, però és que també hi ha altres coses. Vull dir, jo, per exemple, quants de vosaltres sou vegetarians, els que esteu aquí ara? Tu ja ho saps. Quants? Sembla que dos. Comercialitzen en trànsit. És camperol. Camperol. Camperol el vaig deixar perquè... Mi pregunta, que yo siempre que puedo traer de otro sitio no lo traigo de Pazo de Llobregat, porque debido a mis luchas con Greenpeace sobre contaminación de la Solvay, etcétera, etcétera. Vale, nada, de la Solvay. Eso es lo que yo iba a preguntar. He tenido acceso a informes. Hace poco estuve con el alcalde de Calleja cuando quisieron transformar la cementera, porque la gente se quejaba porque respiraba cemento y ahora han hecho... Ha pasado de cementera a cementera y gestora de residuos, lo cual significa que ha subido la temperatura y ahora nos inundan con nanopartículas, con furanos, etcétera, etcétera. Había una normativa que tenía que haber entrado en el 2012, todos los ayuntamientos y todos los gobiernos la dejan hasta el 2020, entonces desde que sales del Bruc hasta que llegas a Gerona, todo lo que es la carretera está contaminado. Entonces, los que llevamos años, por eso te decía que yo ya me interesa hacer experimentos con biómetro de Bovis, con antenas Lecher y buscar la forma de qué es lo que... Porque esto es lo que me da miedo.